42 persones van morir víctimes de la Covid-19 al 2020 a Molins de Rei, un any amb un gran impacte social, econòmic i sanitari, però on també veïns i veïnes van mostrar el millor que porten dins per lluitar contra el virus. Com la Judith, la infermera voluntària que va anar a la clínica i va acabar a l'UCI. La Núria, l'administrativa del CAP que va fer front al col·lapse. L'Helena, la doctora que només aconseguia el MIR va exercir en la part més crítica. En Jaume, que amb els makers va fabricar material de protecció. En Daniel, que amb l'ADF va desinfectar els carrers. En Joan Vicenç, que amb protecció civil va repartir material. O la Pilar, que amb les amigues cosidores va confeccionar una mascareta per a cada infant. Tots lluitant per ciutadans com el Salvador, el primer molinenc que va fer públic que va sobreviure al virus de miracle per conscienciar la població. El Viu Molins de Rei ha estat al peu del canó, superant per primera vegada el 500.000 de visites anuals en periodisme rigorós, independent i proper. I ara tornem a aixecar la persiana per plasmar-ho tot en una revista ja disponible a les llibreries. Anuari Viu Molins de Rei 2020, l'any de la pandèmia.